Com sempre, portar coses a una facultat, en general, i especialment una facultat de dret, és personalment, jo a vegades ho dic, però crec que no ho havia dit en públic, una facultat com aquesta, que ja arquitectònicament està pensada per no tenir cap finestra a l'exterior. Totes les finestres d'aquesta facultat, excepte l'entrada, són finestres interiors, a patis, on hi ha una espècie de plantes mig, no sé si estan vives o què li passa a aquelles plantes. Aquesta estructura arquitectònica d'aquesta facultat, que a més ha tingut premis i ha estat reconeguda, i no ficaré jo en criteris estètics o arquitectònics, però de vegades sí simbolitza una tendència de la universitat en general i específicament de les facultats de dret a no mirar cap enfora, a no relacionar-se, a no tenir vincles amb les realitats socials, amb els debats polítics i socials que són els que realment s'han de poder acompanyar, s'han de poder interpretar i s'han de poder aprendre i entendre críticament a partir del procés formatiu que una facultat i un àmbit acadèmic ha de generar. Malauradament, des del punt de vista no sempre és així, no és tan habitual que tinguem espais de trobada i d'intercanvi en àmbit que vagi més enllà del dia a dia, de l'explicació de la matèria que entra per l'examen, que compleix els requisits del currículum acadèmic i per tant sempre que es pugui fer això, almenys a mi, sempre que em toca, em demanen o jo puc impulsar-ho, doncs estic encantat d'acceptar-ho i d'impulsar-ho en el seu cas. En aquest cas és acceptar-ho, jo no ho he impulsat, és una iniciativa que em sembla fantàstica però que no té a veure amb cap originalitat o mèrit meus, més que, bueno, un mail, alguns professors que ens podien interessar i jo vaig dir que evidentment m'interessava com a professor de dret constitucional i que a més considerava que encaixava molt bé amb necessitats també formatives i de discussió i de reflexió que tenim en aquesta facultat. Per això tenim aquí representants d'una entitat que es diu Dret Jurídicament, o Digna, i tenim com els tres escalafons territorials representats aquí. Girona, Catalunya i a nivell del conjunt de l'Estat federal, que és també tota una dimensió política de proposta, perquè com a federals totalment no ho són, però segurament com a entitat sí que funciona com a federació. Per tant tenim a la Cristina Vallès, que és la coordinadora de l'entitat a Girona i que ens presentarà i presentarà els participants i les participants, i tenim a l'Isabel Alonso, catedràtica de Geografia i Història i presidenta de l'entitat en l'àmbit català, i tenim el doctor Fernando Marín, que és metge activista i és vicepresident d'aquesta entitat en el seu pla federal, el seu pla més general. Bé, de nou, agrair l'iniciativa, la proposta i encantats de tenir-lo aquí en un espai que segur que ens és especialment útil en aquest intent d'obrir finestres cap a la Moltes gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies per assistir en aquest acte. Estem molt contentes, nosaltres des de l'MD, d'haver pogut entrar a la Facultat de Dret. Creiem que lliga moltíssim amb el que seran els vostres interessos professionals futurs i per tant doncs, és una cosa que us interessa a nivell com a estudiants, com a professionals i espero que també com a persones que us podeu situar en un tema que per la vostra edat generalment queda molt llunyà. Tot i que tots sabem que som vulnerables, totes i tots els que esteu aquí sabem que ens uneix una cosa, que és que tots morirem un dia. Però el que sí que és claríssim és que aquesta vulnerabilitat a la vostra edat potser no es té tan present. Llavors, a part de bromes, realment ens interessa moltíssim que també com a persona us podeu situar en un tema que és això, és deixar entrar, que deia el vostre profe, deixar entrar la societat a la universitat. Nosaltres, com ja ens han dit, la Isabel, el Fernando i jo representem la DMD en diferents
estrats de l'associació. Nosaltres aquí a Girona tenim un punt d'informació obert en l'hotel d'entitats del carrer La Rulla. És un punt d'informació que obrim tots els dimarts, els primers dimarts de mes. Hem deixat uns tríptics en les cadires, però veig que us heu assegut en els laterals, o sigui que agrairem que després aquí fora també n'hi ha. Agafeu un tríptic que explica una miqueta molt lleugerament, però jo crec que queda prou clar que és la nostra associació. I també tenim una cosa que és uns documents de voluntats anticipades, que el document de voluntats anticipades per nosaltres és un document importantíssim. És important perquè d'alguna manera... Sí, però fixa't que estava així. És un document que per nosaltres és molt important perquè és com la demostració, més documents de voluntats anticipades fets, més gent consta que dona suport, no hi ha d'una altra manera, sinó personalment en el fet de donar-li una importància en el final de vida, en el que és la seva voluntat en aquest final de vida. Per tant, per molt que sigueu joves, per molt que tingueu una salut esplèndida, que ja es veu només veure-us, creiem que és important, a partir dels 18 es pot fer aquest document i, vulguis que no, et situa molt en el que és el teu moment de vida el fer un document de voluntats anticipades. Pensar un moment en com vull jo, com voldria jo que fos aquest meu final de vida, ajuda a plantejar-se moltes coses també a un nivell personal. O sigui que és una cosa que us aconsellem de totes. Si voleu rebre informació, aquí fora els companys han deixat un full on podeu escriure el vostre nom i el vostre mail perquè rebeu informació. D'acord? Doncs, sense més, em sembla que podem començar. Passo la paraula a la Isabel. La Isabel ens parlarà de tot el que és la part legislativa de Catalunya i el Fernando ens parlarà de la part legislativa de l'Estat i de quin pot ser el procés en el que anem entrant si hi ha una llei nova, etc. Doncs endavant, Isabel, quan vulguis, si et sembla. A veure... Sí? Bueno, així com ha dit la Cristina, jo us explicaré una mica com està la situació legal respecte al dret a morir dignament a Catalunya i les perspectives. Llavors, a mi m'agrada començar per aquest article de la Declaració dels Drets Humans de 1948. Com que l'estat espanyol forma part de la ONU, la Declaració dels Drets Humans forma part de la nostra legislació i tota la nostra legislació ha d'estar conforme a aquest document internacional que s'ha de transmetre a totes les nostres lleis. Si mirem l'article número 1, a DMD sempre diem si aquest article es compleix fins al moment de la nostra mort, tindríem tot el tema solucionat del dret a morir dignament. Perquè fixeu-vos que aquest article diu tots els éssers humans neixen lliures. O sigui, una característica de l'ésser humà, precisament ens podem anomenar humans perquè som éssers lliures. I nosaltres, un lema de la nostra associació és lliures fins al final. És a dir, no lliures fins a 3 dies abans de morir, no lliures fins a 3 mesos abans de morir, fins a 1 any abans de morir, fins que estem malalts, no. Lliures fins al final per prendre les decisions que considerem convenients. Si perdem la nostra llibertat, perdem les nostres característiques humanes. Aquesta és la idea. A més, diu que neixen lliures i iguals. I aquí tenim aquest tema de la igualtat, que és important reflexionar. Fixeu-vos, ara respecte al tema de l'eutanàsia estem en una situació similar a la que hi havia en l'avortament abans de la legalització de l'avortament. D'acord? Llavors, quina situació ens trobàvem abans de la legalització de l'avortament? Si una dona volia avortar, tenia 3 sortides possibles. Una era marxar a Londres o a Amsterdam.
un altre fer un avortament clandestí aquí i un altre continuar amb un embaràs no desitjat. Respecte a l'eutanàsia, respecte al dret a morir dignament si necessites o vols una eutanàsia, estem en la mateixa situació. Ara, si vols morir a través de l'eutanàsia, pots o anar a Suïssa, que t'ajudin a morir a través d'un suïcidi assistit, o fer una eutanàsia clandestina aquí, amb tot el que significa de clandestinitat, o l'altra solució és continuar vivint un procés de mort que tu no vols viure, que te'l vols estalviar perquè és molt dolorós, perquè ho estàs passant molt malament i sobretot perquè ets lliure de decidir com vols morir. Llavors aquí tenim, respecte al tema de la igualtat, evidentment anar a Suïssa a morir ho fan algunes persones. Una família que viu a Santa Susana van acompanyar el seu sogre i pare en un moment a Suïssa, va sortir a la premsa. Ara a Gijón un altre senyor també va dir que va deixar un vídeo gravat que havia anat a Suïssa. És una opció superminoritària. Primer perquè s'ha de tenir molta informació i no tothom arriba a la informació. Segon, s'ha de tenir diners, no perquè a Suïssa facin negoci amb la mort de les persones. Si sentiu parlar de turisme de la mort, de turisme eutanàsic, és absolutament impossible en el sentit que a Suïssa el Codi Penal el que diu és que no estarà penalitzada l'ajuda a morir sempre que es faci per motius altruistes, que no es faci per motius egoistes. Per tant, si es munta un negoci per fer negoci, aquestes persones que ajudessin a morir per fer negoci estarien a la presó a Suïssa. Llavors, per què és car anar a Suïssa? Primer, perquè s'ha de fer obligatòriament repatriació del cadàver o incineració allà. També sabem que aquí això és car. Segon, perquè has d'anar normalment 2 vegades a Suïssa. Si vols anar acompanyat, has d'estar allà uns dies, perquè has de repetir la teva demanda en uns dies. Així que, repeteixo, la situació d'anar a Suïssa és molt minoritària. I a mi sé que és una opció, però a mi una de les trucades que em va deixar més marcada d'MD va ser la d'un noi jove amb vela, precisament vivia a la província de Girona, que tenia ja la veu una miqueta afectada per la malaltia, però s'expressava molt bé, que em va estar explicant que tenia aquesta malaltia, que voldria anticipar la seva mort i que volia informació sobre Suïssa. Jo li vaig donar la informació que tenim i li vaig preguntar, et sento una veu molt jove, li vaig dir que tu has parlat d'això amb la teva família, i ell m'ha dit que sí, que havia parlat amb la seva família i que la seva família estava d'acord, però que els preocupava molt una cosa, i era com farien perquè no parlaven altres llengües, com farien per arribar a l'aeroport, com farien per anar allà al metge, com s'entendrien. Li vaig haver de dir una cosa, per anar a Suïssa has de parlar anglès, francès, italià o alemany, perquè l'última conversa que has de tenir amb la persona que t'ajudi, que queda gravada en un vídeo perquè es vegi que s'ha fet tot conforme al que diu el Codi Penal, aquesta conversa ha de ser en alguna d'aquestes llengües. O sigui que, a més, tenia impossibilitada la possibilitat de Suïssa. No només això, és que em va fer moltíssima ràbia que una persona amb vela, jove, que tenia aquesta malaltia que és una sentència de mort, que hagués estat preocupat perquè no parlava altres llengües. Em va semblar d'una crueltat, o sigui, està molt bé que existeixi la solució suïssa, però és una solució molt minoritària i que implica més dolor al dolor, més patiment al patiment. En tot cas, això era simplement per posar un exemple de que no som iguals davant la mort. Hi ha gent que té més possibilitats per morir com vol que d'altres, per exemple, anant a Suïssa. Una altra cosa respecte a la igualtat que volia dir. A l'MD venen persones i ens diuen la següent frase. És que estem amb el meu pare en un procés de mort terrible i diuen, i amb la meva mare va anar tot superbé. I diuen després, és que això és una loteria, depèn de l'equip que et toqui. La loteria és tenir sort, la igualtat és tenir dret. No podem fer que morir bé o malament sigui una loteria. O sigui, no és només que no tinguem tots els drets, sinó a més que tenim la possibilitat que vagi bé o malament, segon, si aquí estem a la universitat pública, jo estic supercontenta,
I tinc una mica d'obsessió per la següent cosa, que no sé què us semblarà, però hi ha una universitat a Catalunya que es diu Universitat Internacional de Catalunya, UIC. Aquesta universitat és de l'Opus Dei. En aquesta universitat hi ha carrera de Medicina, de Farmàcia i d'Infermeria. O sigui, després sortiran llicenciats en Medicina, en Farmàcia i Infermeria que l'Opus, que és la part més integrista del catolicisme, els haurà dit que han de pensar sobre les persones que volen anticipar la seva mort. I sabem que no són molts els llicenciats allà, però atenció, que de tant en tant aquesta loteria que ens parlen alguns passa perquè t'hagi tocat un metge, una metgessa que tingui una ideologia, no per a ells mateixos que facin el que vulguin, sinó per imposar-la als que no compartim aquesta ideologia. Llavors, la igualtat, una altra cosa que ens diuen a DMD moltes vegades, no, si tu tens un amic metge o metgessa, un infermer, infermera, no et preocupis que tu no patiràs. Però és que no tothom tenim un amic metge o metgessa, jo sí. Però, a veure, és que no pot ser. Tot això era per exemplificar que la idea de que neixem lliures i iguals i la igualtat davant la mort, igual que respecte a altres coses, doncs queda clar que moltes vegades no existeix. I després ve aquesta paraula que tants problemes ens dona, la idea de dignitat, i la primera vegada que la paraula dignitat passa a un codi legal és amb la Declaració dels Drets Humans. Abans d'això havia estat una paraula des del camp de la filosofia que no havia passat als codis de lleis, però està el nom de la nostra associació, de tant en tant hi ha discussió, perquè moltes vegades diem no, si no és dret a morir dignament, és dret a morir. Tenim algunes persones properes que diuen no, si us plau em deixaria morir, perquè moltes vegades és que no ens deixen morir i ens estem morint i ens allarguen l'agonia. Llavors, molt ràpidament, aquesta paraula que és tan difícil de definir, que ve del llatí divinitas dignitatis, el que significa és un valor inherent a l'ésser humà per simple fet de ser. O sigui, som humans perquè tenim dignitat humana. Normalment ens resulta molt difícil utilitzar-la en positiu, però atenció, que és molt fàcil que diem això em resulta absolutament indignant. Estic indignat. Llavors, utilitzant aquesta oposició, podem apropar-nos. Això és indigne d'un ésser humà. Com podem fer això amb aquesta persona? Com la podem tenir així? Em resulta indignant que hagi de morir gent al Mediterrani intentar... Això també és una de les meves bogeries, però no és molt estrany que hi ha gent que es vol morir perquè està malalta i està patint molt. Li diem, no et deixem morir. Hi ha gent que vol viure a Europa, que són joves, que volen venir per viure millor, diuen, tu t'ofegues al mar, que m'importes 3 pimientos. A mi això m'indigna, em resulta indignant. Doncs, som humans, tenim la dignitat humana perquè som racionals i perquè som lliures. I no és una qualitat que ens doni ningú, sinó que és consubstancial, la portem, és inherent a l'ésser humà, i a més no està relacionada amb qualsevol tipus. No hi ha persones que tenen més dignitats que uns altres, per ser homes o dones o per ser d'una raça, d'una condició social. Aquesta paraula llatina passa a la filosofia cristiana i és molt divertit que sigui així, perquè van ser Tomàs d'Aquino i Agustí d'Hipona que van treballar aquesta idea de que precisament l'ésser humà és digne perquè va ser creat a imatge i semblança de Déu. I per tant som lliures també d'anar a l'infern, estic parlant de Sant Tomàs i de Sant Agustí, és responsable dels seus actes i que aquesta llibertat i responsabilitats exactament som dignes perquè som lliures. Si perdem la nostra llibertat, perdem la nostra dignitat humana. El que va ser interessant és que aquest concepte després passa a la filosofia humanística i ja no es basa en la idea religiosa de que hem estat creats a imatge i semblança de Déu, sinó que en la llei natural. I llavors passa a tenir un lloc central a la filosofia i després a la il·lustració, etc. Llavors, una vegada definida aquesta paraula indefinible que és la dignitat i que segurament els professors de filosofia del dret us ho explicaran molt millor que jo,
Però mirem com aquesta paraula que ha sortit a la Declaració dels Drets Humans surt al nom de la nostra associació i surt a les lleis de les que parlarem avui. La primera, tenim la Declaració de Drets Humans i d'aquesta ve aquest conveni, un conveni internacional. Els països signants s'obliguen també a que les seves lleis respectaran el que s'ha firmat al conveni, adequar les seves lleis al que han firmat aquest conveni internacional. I fixeu-vos en el nom d'aquest conveni internacional. Conveni del Consell d'Europa, sabeu que el Consell d'Europa té la seu a Estrasburg i és més ampli que la Unió Europea, la formen pràcticament tots els països europeus, Rússia també, etc. I diu, Conveni del Consell d'Europa per la protecció dels drets humans i la dignitat de l'ésser humà respecte a les aplicacions de la biologia i la medicina. Estem parlant de drets humans, però ens fixem en què pot passar si les aplicacions de la biologia i la medicina en el seu avenç permanent passen per damunt dels drets humans. Ara hi ha un exemple, hi ha un altre debat ètic, que és, per exemple, la maternitat subrogada o vientres d'alquiler. Qui està d'acord amb això parla de maternitat subrogada, qui està en contra parla de vientres d'alquiler. És una aplicació de la biologia i la medicina que abans no es podia fer. No es podia agafar un espermatozoide del cos d'un home, un òvul del cos d'una dona, ajuntar-los in vitro, generar un embrió i posar-lo en el cos d'una altra dona perquè passés tot l'embaràs, donant-li hormones a aquesta altra dona. Abans no es podia fer, per tant el problema de si la biologia i la medicina i els seus avanços passaven per damunt dels drets humans no era una pregunta. Ara es pot fer i llavors ens hem de preguntar si això que pot fer la biologia i la medicina passa per damunt dels drets d'algunes persones. És només un tema de debat. Respecte a morir bé, quines coses es poden fer ara que no es podien fer abans? Ara es pot fer una traqueotomia i col·locar respiració artificial a una persona perquè ja no pot respirar per ella mateixa. Ara es pot alimentar a través d'una sonda nasogàstrica o directament a l'estómac. Ara es poden fer transfusions de sang a una persona que sense les transfusions moriria. Ara es pot fer diàlisi a una persona. Totes aquestes coses estan superbé, excepte si s'estan fent a una persona que ja no vol continuar vivint. Estem utilitzant aquests avenços de la medicina i la biologia per a perllongar una vida d'una persona que està intentant dir jo ja no vull continuar. Llavors, per què és molt important el conveni d'Oviedo? Perquè per primera vegada parla que tenim dret a la informació, a la llei d'Ernest Lluch espanyola de 1986, la Ley General de Sanidad ja parlava de drets del pacient. El dret a la informació és fonamental perquè si hem de prendre decisions sobre la nostra salut i la nostra vida, necessitem tenir una bona informació. Necessitem saber per a on ens portaran determinats tractaments i quant de temps més viurem o no, què significarà aquest temps més de vida o no, quin tipus de vida tindrem, què passarà amb aquesta intervenció. I després ve aquest dret al consentiment informat. Què vol dir això? Que a mi m'han d'informar molt bé i que jo he de signar que estic d'acord amb el que m'està proposant el metge. Si jo no signo, no em poden fer res. Som éssers lliures que tenim dret a l'autonomia. Per tant, tot això que signem per una extracció de queixal no serà molt important segurament el dia del dentista, però pot ser molt important si ens trobem en una situació d'una malaltia que ens estigui portant a la mort. I tenim dret al testament vital, que és el que abans ha parlat la Cristina. Testament vital que a Catalunya es diu document de voluntats anticipades. Llavors, del conveni d'Oviedo passem a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, que la passem perquè m'estic quedant curta de temps, i llavors del conveni d'Oviedo passem a la llei 21/2000 del Parlament de Catalunya. Aquesta llei passa els principis del conveni d'Oviedo a la llei catalana. I fixeu-vos com es diu aquesta llei. Es diu sobre els drets d'informació concernent la salut i l'autonomia del pacient i la documentació clínica. És a dir, que és una llei que està parlant que tenim dret a la informació, que som persones autònomes per prendre decisions respecte a la nostra salut. I el capítol 4 és fonamental per morir millor, perquè parla del consentiment informat i, repeteixo,
Si jo dic que no, no em poden fer res. I això és molt important, saber què és el que diu la llei per prendre les bones decisions. L'article 7 parla de les excepcions que hi ha a l'exigència del consentiment informat. I això què vol dir? En el procés de mort hi haurà de vegades que ja no tindrem capacitat de decidir. Per exemple, si estem en coma, si estem inconscients, si tenim un Alzheimer avançat, si tenim una demència senil avançada. Si nosaltres ja no tenim capacitat perquè ens preguntin fem això o no fem això, li posem a vostè una alimentació directament a l'estómac o no, si jo estic bé, hauré de ser jo que dic sí o no. Si jo ja no em puc expressar, què passarà? Que si jo no he fet un document de voluntats anticipades, preguntaran als meus familiars. Això és el que diu la llei d'atorgament del consentiment per substitució, amb un problema afegit que tenim ara amb una modificació legal que va fer el PP. Però això és el que diu la llei del 21/2000 del Parlament de Catalunya. Què passa si jo no he pres decisions prèvies i les he posat en el document de voluntats anticipades? Que serà la meva família la que haurà de contestar les preguntes difícils. La situació és aquesta, el procés de mort està molt avançat, què fem ara? Fem una traqueotomia o no fem una traqueotomia? Fem alimentació per sonda nasogàstrica o no la fem? Estem descarregant la nostra responsabilitat de decidir en els nostres familiars. Si els nostres familiars estan tothom d'acord, ja tindrem molta sort, però hi ha moltes vegades que els nostres familiars no estan d'acord. Llavors, què passarà? Que hi haurà discussions familiars, que els metges i metgesses es quedaran així dient cuidado amb aquesta família que acabarem al jutjat. Llavors, per què és tan important fer un document de voluntats anticipades? Perquè si jo deixo dit ara que estic bé, per això es diu també testament vital, no? Ara que estic bé, penso què voldré i què no voldré quan estigui al final de la meva vida si no puc prendre decisions. Jo no voldré alimentació per sonda nasogàstrica. Ho he vist, en el cas de la meva mare em sembla una tortura, que només ha d'estar justificada en comptadíssimes ocasions. I la de la meva mare no era una comptadíssima ocasió. I estic segura que s'estan posant moltes sondes nasogàstriques, o es posaven molt. Ara hi ha hagut un cas a Torremolinos, per exemple. Llavors, aquests drets els tenim des de l'any 2000 a Catalunya. Fixeu-vos en el que diu l'article 20 de l'Estatut de Catalunya. L'article 20 diu dret a viure amb dignitat el procés de la mort. Si jo visc el meu procés de mort d'una manera indigna, s'està incomplint l'article 20 de l'Estatut de Catalunya. Totes les persones tenen dret a rebre un tractament adequat del dolor i cures pal·liatives integrals i a viure amb dignitat el procés de llur mort. Totes les persones tenen dret a expressar llur voluntat d'una manera anticipada per tal de deixar constància de les instruccions sobre les intervencions i els tractaments mèdics que puguin rebre, que han de ser respectades en els termes que estableixen les lleis. I això està en negrita perquè ara ho explicarem. Especialment per al personal sanitari quan no estiguin en condicions d'expressar personalment llur voluntat. Què passa d'aquest article 20 de l'Estatut de Catalunya i de la Llei 21/2000, que s'ha fet una Carta de Drets i Deures de la Ciutadania en relació a la salut, que es va fer abans però que s'ha actualitzat l'any 2015, i què diu aquí? En el capítol 5, que és el de l'autonomia del pacient, parla del dret a viure el procés de final de vida d'acord amb el seu concepte de dignitat. Si una persona molt religiosa demana l'extremaunció i li diem aquí no li donem l'extremació a ningú, estarem violant el seu concepte de dignitat en la mort. Però si una persona que no és religiosa l'obliguem la posem el crucifix davant dels llavis en l'últim moment, estem violant el seu concepte de dignitat. Si una persona religiosa diu a mi que em facin de tot perquè jo vull oferir aquest patiment al nostre Senyor Jesucristo, doncs si no ho fem estem violant el seu concepte de dignitat. Però si una persona no religiosa demana avançar la seva pròpia mort, fugir del dolor, no patir ni un minut,
i li fem patir, estem violant el seu concepte de dignitat personal. Diu, la persona té dret a viure el procés que s'esdevingui fins al final de la vida segons la seva concepció de dignitat. La persona té dret a rebutjar qualsevol tractament, malgrat que aquest sigui de suport vital i estigui ja instaurat, sempre que es tracti d'una decisió competent i ben informada. En aquest context, la persona té dret a rebre una atenció de qualitat que promogui l'alleujament del patiment, sigui físic, psicològic, social o espiritual, proveïda en l'entorn idoni, domicili, hospital i atenent les preferències de la persona. Això és importantíssim, tot és importantíssim, per això. Quan es donen situacions de patiment insuportable i la persona, en plena possessió de les seves facultats per decidir, expressa el seu desig de morir i sol·licita ajuda per fer-ho, té el dret a rebre un tracte respectuós i que se li doni una resposta proporcionada a la intensitat d'aquest patiment. No sabeu quanta gent arriba de Medé i ens explica que la seva mare estava cridant «Si us plau, ajuda'm a morir, jo ja no puc més», i que van començar els insults. «Vostè que està demanant, senyora, que la matem?» Tenim dret a rebre un tracte respectuós, possiblement aquest tracte respectuós ha de ser dir, senyora, el que s'està demanant no ho podem fer, però entenem i intentarem que no pateixi més. Perquè aquí el que tenim és aquesta part. Per què no es pot fer tot el que es podria fer a Bèlgica, Holanda, Luxemburg, Canadà, Colòmbia, 9 estats dels Estats Units, Suïssa, no entrarem en la diversitat de les situacions, perquè diu, igualment la persona té dret que els professionals sanitaris li faciliten les cures i els tractaments necessaris per facilitar-li una mort digna i sense patiment, sempre dins del marc legal vigent. Quin és el marc legal vigent? L'article 143.4 del Codi Penal de 1995. Aquest article que diu el que causare o cooperare activamente con actos necesarios y directos a la muerte de otro por la petición expresa, seria e inequívoca de este, en el caso de que la víctima sufriera una enfermedad grave que conduciría necesariamente a su muerte o que produjera graves padecimientos permanentes y difíciles de soportar, será castigado con la pena inferior en 1 o 2 grados a los señalados en los números 2 y 3 de este artículo. En aquest article del Codi Penal estan els límits que tenim ara a la legislació vigent. El Codi Penal és una llei estatal, no pot ser una llei catalana, per tant aquí estan els límits de poder prestar una ajuda a morir. En aquestes circumstàncies no seria delicte ajudar a morir a Suïssa, a Bèlgica, a Holanda, a Luxemburg, a Canadà, a Colòmbia, a 9 estats dels Estats Units. Llavors, quin és l'origen d'aquest marc legal? Va ser Ramon Sampedro i la seva petició. Fixeu-vos que el Codi Penal és del 95 i Ramon Sampedro va trucar de Medé a l'any 93 i el seu cas es va fer públic ja l'any 93. Ramon Sampedro va trucar a la nostra associació i li van contestar el que continuem contestant ara. T'entenem i t'ajudarem en el que podem, però no podem fer el que ens estàs demanant. Perquè ell demanava, vosaltres sou dret a morir dignament, ajudeu-me a morir. Però ell va acceptar portar el seu cas als tribunals i convertir el seu cas en un cas públic. Per això es va modificar l'article 143.4, però no per despenalitzar l'eutanàsia, com es pretenia, sinó per rebaixar les penes. Lligat a aquest cas està la primera proposta de llei d'eutanàsia. El cas de Ramon Sampedro es va portar a l'Audiència de Barcelona, que el va desestimar i ho va reenviar a l'Audiència de la Corunya. Aquest programa de televisió de TV2 fet per la periodista catalana Laura Palmés, que el podeu veure perquè també hem demanat que estigui a televisió a la carta, o sigui que ara el podeu trobar, va ser un revulsiu, es van quedar tothom. I per acabar ja us dic que aquest marc legal vigent DMD, des de la seva fundació en 1984, estem intentant la legalització de l'eutanàsia a Espanya. De les 3 coses que es proposava a l'associació, que una era legalitzar el document de voluntats anticipades, aquesta ja la tenim aconseguida, l'altra era la legalització de l'eutanàsia, ens falta, i l'altra era generar un clima en la població de suport a aquestes demandes. I estem amb un 87% de la població que vol
la legalització de l'eutanàsia. Què hem fet des de DMD a Catalunya i a l'Estat, que després ens parlarà Fernando? Doncs en influència política als parlaments per portar aquest tema al Parlament. Ja l'any 97 el president de DMD i la vicepresidenta van comparèixer a la Comissió de Justícia del Parlament. Aquí teniu tots els links, deixarem el PowerPoint per si voleu arribar als documents. Ramon Sampedro va morir de forma clandestina, DMD va recollir milers de firmes, jo també vaig ajudar a morir a Ramon Sampedro, i passem per les altres vegades que el Parlament de Catalunya ha intentat forçar el límit del Codi Penal. A l'any 98 es va presentar la proposta, presentar a la mesa del Congrés per la despenalització de l'eutanàsia. Sempre han sigut Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya, els dos grups parlamentaris que han estat implicats des de sempre, d'acord? I després fixeu-vos que el PSC, mentre el PSOE deia que s'havia de continuar debatint, doncs aquí veiem que van intervenir a favor al Parlament de Catalunya i sempre van votar a favor. Però aquestes votacions es perdien per molts pocs vots. El 98 també a la Comissió de Justícia del Parlament es va fer una proposició no de llei sobre la despenalització de l'eutanàsia. Al 2000 es va... Sí, 28 minuts, 27 segons. Tenia 30, estic arribant. Llavors veieu que el 2000 es va tornar a insistir, d'acord? El 2001 es va tornar a insistir, la pel·lícula Mar Adentro una altra vegada va posar el tema. El Comitè de Bioètica de Catalunya el 2006 va publicar l'informe sobre l'eutanàsia i l'ajuda al suïcidi a demanda del Departament de Salut de la Generalitat. A Tarragona es va condemnar un metge per la realització d'una eutanàsia, el doctor Marcos Surman. El 2016, veiem que aquí hi ha un gap, el 2016 es va produir la compareixença davant de la Justícia de José María Mena i jo mateixa a la Comissió de Justícia del Parlament i veiem com aquest marc legal a Catalunya hi ha hagut algunes persones que han escrit cartes a la premsa que evidentment no tenim temps de llegir demanant que la seva situació feia absolutament necessària la legalització de l'eutanàsia. Van continuar les compareixences i aquí tenem el 2017 el Parlament de Catalunya va enviar al Congrés una proposició de llei per a despenalitzar l'eutanàsia. Fixeu-vos, sí, 92 vots, no 12, els que tenia el PP en aquell moment, abstencions 25, les de Ciudadanos. 3 diputades del Parlament de Catalunya van anar al Congrés dels Diputats a Madrid a defensar la proposta del Parlament de Catalunya. Per primera vegada a la història parlamentària una proposta de despenalització va ser aprovada a l'entrada a tràmit i llavors ho van festejar. Allà estaves tu també i el Xavier també. No podem passar en això, estem ja l'any 2019. Llavors, el ple del Parlament va aprovar, i fixeu-vos ara en la votació, 124 vots a favor, perquè s'ha incorporat Ciudadanos, 4 en contra, perquè el PP ara només té 4 diputats, i una abstenció. O sigui, per amplíssima majoria s'ha tornat a enviar perquè al avançar-se les eleccions havia decaigut la proposta anterior. I van fer una sèrie de jornades. Volia acabar recordant que altre testimoni de Malgrat de Mar també va escriure una carta a La Vanguardia i al periòdic que va sortir publicada veient com és necessària una llei d'eutanàsia. 31 minuts. Perfecte, aquí ho deixo. Moltes gràcies i molt puntual. Bé, ara un Fernando. Sí? Sí, el PowerPoint. Bueno, buena tarde. Lamento mucho no hablar catalán. Me encantaría, pero no soy catalán hablante, lo siento. ¿Es este? Sí. Voy a poner el PowerPoint, que siempre es más entretenido para los que se vayan desconectando y conectando en la conversación. Lo primero que me llama la atención
edificio, ¿no? Cuando llegas, lo decía la Isabel, digo, esto no tiene ventanas. Los arquitectos a veces hacen cosas de las cuales están orgullosos, digo, luego a lo mejor, y luego me he enterado que tenía premio de arquitectura y tal, digo, a veces la sociedad es un poco incomprensible, ¿no? Son cosas, ¿no? Y este es uno de los casos más claros, ¿no? El abordaje de la muerte voluntaria, como una sociedad que en el 48 empieza a desarrollar sus derechos, que vamos avanzando, pues hay algo que se queda atrás, ¿no? Y es esa conquista que tenemos que hacer del proceso de morir. Hemos tratado de resolver, hay muchas cosas todavía que hacer en el nacimiento para que las mujeres puedan parir y se respete su voluntad y sean, bueno, hay un abordaje más feminista del nacimiento en esta sociedad. Pero bueno, estamos en ello, ¿no? Pero comparado con la muerte, como decía Isabel, que esto es como una lotería, depende del piloto que te pone bien regular o mal, que es algo totalmente inadmisible, pues nos queda mucho por hacer. Y nosotros de verdad pensamos que la eutanasia, que una ley de muerte voluntaria puede provocar un cambio y un progreso importante en lo que es el proceso de morir de todas las personas, no solo de las que decían morir voluntariamente. Nosotros no somos una secta, nosotros os regalamos a la sociedad española y a toda Europa es un movimiento de vanguardia por los derechos humanos, entendiendo el derecho a morir en libertad, la disponibilidad de la propia vida como otros más. Y luego lo enlazaré con otros porque a veces hay argumentos que son un poco insultantes, ¿no? Una de las cosas que te llama la atención para que veáis la importancia de las palabras, ¿no? No es lo mismo presos políticos que políticos presos, y son las mismas dos palabras. Bueno, pues los americanos tienen alergia a la palabra suicidio, les ofende hablar de suicidio asistido y no quieren saber nada de la palabra eutanasia porque, bueno, ellos están ahí anclados con la imagen de los nazis que no tienen nada que ver, porque ahí no había ninguna libertad, por mucho que utilizaran la palabra eutanasia en una ley que hicieron para cargarse a un montón de personas con discapacidad, ¿no? Y ellos hablan pues, de ayuda a morir, aid in dying, o medical aid in dying, el MAID, que lo veréis en muchos sitios. En Europa no tenemos ese problema, nosotros hablamos de eutanasia y suicidio asistido, ¿no? En Holanda se llama ley de determinación de la vida, pero en Bélgica no, se llama ley de eutanasia. Y uno de los primeros debates que tuvimos cuando estaba Podemos, que fue la que presentó la primera ley, era cómo llamarla. Si utilizar eufemismos, en plan americano, en plan anglosajón, o llamarle eutanasia. Y digo, no, si es que a la gente le va a llamar eutanasia, vamos a llamarle como le va a llamar la gente, vamos a empezar bien, ¿no? Luego aquello, bueno, no llegó a nada, pero fue un trabajo interesante. Y no está, o sea, la diferencia entre eutanasia y suicidio asistido es quién comete el último acto antes de morir. Si soy yo, es un suicidio. Si el médico coge esa misma sustancia, la introduce en una jeringa y me la inyecta en la vena, es una eutanasia. Por lo tanto, en realidad, aunque algunas voces de la bioética tratan de poner, a veces los de la bioética complican mucho la vida, se hacen unas pajas mentales que son difíciles de entender, entre el acto transitivo y el intransitivo, porque si es eutanasia hay mucha más implicación del médico y el médico puede decidir sin la persona, no, esto es otra cosa, esto obedece al proceso de toma de decisiones que ahora veremos. De tal forma que hay una máquina que inventó un señor, porque hay tecnología de sobra para ella, y que además no es exactamente así, pero algo parecido están utilizando en Suiza. En Suiza, como decía Isabel, el suicidio asistido no es delito siempre y cuando no existan motivos egoístas. Pero si tú no puedes beber, porque ya no tienes capacidad motora, entonces te ponen una vía y hay un chisme, ¿no? A lo mejor un botón rojo que te da así un cabezazo con la frente, o tienes una pegatina si eres tetrapléjico como estaba en el ordenador. ¿Estás seguro, Paco? ¿Estás seguro que quieres morir? Sí. ¿Eres consciente de que después de esto no vas a volver a despertar? Sí. Por última vez, ¿estás decidido a finalizar tu vida? Sí. O sea, pesado, ya quiero. Y entonces el plum se inicia la infusión y el individuo muere. ¿Eso qué es? Pues es un suicidio asistido con una infusión, da igual. El último acto lo comete él, porque el último acto no es empujar el émbolo, que lo puede hacer una máquina. El acto es la decisión de la persona, es donde está la clave del tema. Y muchas veces cuando vemos las propuestas que existen en el Estado español, vemos que el foco no está en la voluntad de la persona.
El acto eutanásico es como el acto que comete el médico o la médica. No, diga que no. Que el médico, la médica, la enfermera, las auxiliares, toda la gente que esté ahí, las psicólogas, los trabajadores sociales, todas las personas que pueden intervenir, están de miranda, están de acompañantes, están para garantizar el proceso asistencial, pero la decisión es de esa persona. Es como si alguien pensara que las mujeres que van a hacer una interrupción voluntaria del embarazo, pues la decisión está en manos de las personas que están en la clínica esperándolas. Es una tergiversación de la realidad que lleva a veces a muchas distorsiones, ¿no? No vivimos en una sociedad confesional, ya nos gustaría. Existen grupos de poder fundamentalmente de orientación religiosa que son muy poderosos, porque si no nos explica que una inmensa mayoría de la gente quiera que se regule la eutanasia y todavía estemos hablando de esto, ¿no? Y esta idea de que el suicidio es pecado pues contamina mucho todas las decisiones, porque hace que la familia sienta mucha presión, ¿no? Nos preguntábamos eso, hasta qué punto el Código Penal ejerce una especie de violencia estructural contra las personas que quieren morir, ¿no? Como que entran en un ambiente de sordidez y clandestinidad, y suicidarse no es un delito. Podemos discutir si existe un derecho a morir desde el punto de vista jurídico, ¿no? Ya cuando se reformó el Código Penal, se hizo un nuevo Código Penal, había un grupo de estudios de política criminal que defendían y argumentaban que quizá no existe un derecho a morir como tal, pero que lo que no existe es una obligación de vivir. Es decir, el Estado tiene la obligación de proteger tu vida, pero no en contra de tu voluntad, porque el valor de la vida no es absoluto. Por encima del valor de la vida está el valor de la libertad, que es el valor supremo, y está el valor, o sea, la integridad física, el derecho a la integridad física y moral, el derecho a la dignidad, de la que habla Isabel, el derecho a la libertad ideológica y de conciencia y el derecho a la intimidad. Todos esos derechos y valores que están en la Constitución, o que están en toda Europa, ¿no? Pues hay que conciliarlos, y ya está bastante claro que la muerte voluntaria no va contra ese espacio de valores comunes que se inicia con los derechos humanos, ¿no? Tenemos que hablar de la muerte, es una asignatura pendiente, tenemos que hablar con nuestros mayores, nuestras abuelas, nuestros abuelos, la gente que conozcáis que tiene un diagnóstico con un mal pronóstico, hay que provocar que lo piense. Tenemos un problema, y es que hay mucha gente que prefiere entrar en una negación hasta su muerte, y esto siempre, o casi siempre, no vamos a decir siempre, porque es muy atrevido, provoca más sufrimiento. Eso no es fácil, pero es un tema de conversación pendiente, intentar que las personas que conozcáis, que tengan más edad que vosotras y vosotros, pues que firmen su documento de voluntades anticipadas. Por cierto, Cataluña fue la pionera en las voluntades anticipadas en el año 2000. Luego fue Aragón, luego fue Galicia, y de pronto llega a Madrid con el gobierno de Aznar y le llama instrucciones previas. Las palabras no son inocentes. La lavadora tiene instrucciones y no tiene voluntades. Una persona no tiene instrucciones, tiene voluntades. Es mucho más bonito voluntades anticipadas que instrucciones previas, y es mucho más potente, y es deliberado cambiarle el nombre a instrucciones previas. Para colmo, en este estado de las autonomías que tenemos, pues de las 17, la mayoría le llaman voluntades anticipadas, otros pocos le llaman instrucciones previas, y luego otros han hecho una versión propia, que es voluntad vital anticipada, declaración anticipada de voluntades. Un desastre absoluto, ¿no? Porque era muy buena idea y es muy buen nombre, voluntades anticipadas, ¿no? En términos bioéticos, aquí lo que choca son dos cosmovisiones. Una es la que piensa que la vida es sagrada y que nadie puede disponer de ella, que no te pertenece, la vida es un don, te la ha dado Dios, te la ha dado la naturaleza, la humanidad, y que tú no puedes disponer de ella. Y la otra visión, que choca con esta, es que pues, somos libres y también podemos decidir. Los que creen en la sacralidad de la vida, pues utilizan un concepto del que habla Isabel, la dignidad ontológica, que pasará por encima, un fundamentalismo, juramento hipocrático y un par de cosas más que ahora hablaremos. ¿En qué estamos todos de acuerdo? Nadie es pro sufrimiento, ni antimuerte, porque es absurdo, ¿no?
y no todo lo que es técnicamente posible es aceptable, porque si no esto nos llevaría a situaciones monstruosas en las cuales los hospitales estarían llenos de personas conectadas a máquinas que no les dejamos nada, que no les dejamos morir, ¿no? Las decisiones de retirar tratamientos siempre son difíciles, pero cada vez vamos avanzando más y cada vez vamos colocando en el centro de esas decisiones a la voluntad de la persona. ¿Y qué pasa cuando una persona no tiene voluntad? Como los niños recién nacidos. Bueno, pues ahora veremos que hay algunas propuestas, ¿no? Este fue el caso de Inmaculada Echevarría, que era una mujer que estaba enchufada a un respirador y como podía rechazar ese respirador, pues pudo morir voluntariamente. Entonces, en este espacio que os decía de valores comunes, donde se trata de distinguir, provocar la muerte, de permitir la muerte, pues al final no está tan claro qué es lo que está bien y qué es lo que está mal. Es decir, eso no puede distinguir solamente eso, una cosa que está bien y una cosa que está mal, porque si Inmaculada pudo decidir morir, ¿por qué Ramón no pudo? Porque no tenía esa suerte. Eso es absurdo. Y esto es lo que se trata de solucionar, superando este debate entre permitir y provocar. A veces provocar la muerte es lo mejor, porque a veces lo mejor que le puede pasar a una persona es morirse. Claro, si negamos la muerte, nunca vamos a plantear esto. La gente que hace su testamento vital o su documento de voluntades anticipadas, al final lo que dice es, si estoy así, es decir, no me puedo expresar de forma definitiva, ya no puedo decir que me llamo Fernando ni que me llamo Isabel, lo que quiero morirme cuanto antes. Pero no lo podemos decir así porque la muerte es un tabú. Y entonces empezamos a dar vueltas con, pues limito el tratamiento, limito no sé qué, que pongo una sedación, y si para entonces hay una eutanasia, entonces sí, morirme cuanto antes, ¿no? De tal forma que no hay una igualdad moral entre ambas posturas. Porque los que apostamos por la libertad, por la autonomía, por los derechos humanos, respetamos que tú no quieras decidir nada. Si tú no si eres una mujer y no te quieres casar con una mujer, pues no lo hagas. Si no quieres interrumpir tu embarazo, no lo interrumpas. Si no quieres utilizar un preservativo, tampoco. Ten todos los hijos que Dios te dé. Pero déjame a mí, que yo decida según mis valores. Y entonces no estamos en igualdad. Hay un grupo minoritario de la sociedad que hasta ahora lo han conseguido, que intentan imponer sus valores a través del Código Penal, en este caso, ¿no? Lo que decís ahora sobre la dignidad, que es una palabra que muchas veces hay socias y socios que se quejan, quitar dignamente, porque se les suena como ñoño, ¿no? Existe esa dignidad que te pertenece y que aunque seas la persona más horrible y más despreciada del mundo, pero es una de las nuestras, ¿no? Y luego la otra dignidad, que es de la que hablamos, que es la dignidad de lo que hacemos con nuestra vida, ¿no? Bueno, esto es una fake news que voy a pasar por encima. ¿Qué es lo que está pasando en Bélgica y Holanda, que es nuestra referencia en el mundo, ¿no? Bueno, pues que llega un momento en que la sociedad lo tiene superado. Ellos, estas son las cifras del año 2018, veréis que la inmensa mayoría, el 90%, son enfermos de cáncer o enfermedades graves. Y existe un porcentaje que son de demencia, que es ese 2,4%, y ese sufrimiento de origen psicológico, ese 1%, es el que provoca continuamente las noticias estas que van saliendo de una mujer joven que fue violada, que no sé cuánto, o un señor que está ciego y se va a volver sordo, y es cuando estaba sordo y se va a volver ciego, y son los casos más llamativos, ¿no? Pero son una minoría, y además son una minoría a lo largo del tiempo. Os pongo esto por esto de aquí que viene ahora. Hay un argumento que se utiliza con mucha frecuencia, y es que esto es el desastre de la humanidad. Esto me lleva a una sociedad individualista, donde los ancianos son abandonados, donde la gente va a ser asesinada por compasión, ¿no? Sin embargo, después de 80.000 casos de muerte voluntarias en Bélgica y Holanda, los datos son clarísimos. No mueren los pobres, no mueren las minorías, ni religiosas, ni sociales, no, muere aquel que lo decide. Aquella persona que hace su proceso y tal, es la que muere por una eutanasia en un suicidio asistido. De las peticiones que se hacen en Bélgica y Holanda, se aceptan la mitad. Y de la otra mitad, solamente una tercera parte llegan al final a producirse. ¿Por qué? Porque los otros no llegan a tiempo, lo dejan para muy tarde.
Si tú esperas mucho, es probable, es posible que te mueras a consecuencia del cáncer que estás padeciendo porque no ha dado tiempo a realizar todo el proceso, ¿no?, de garantías. Y entonces ellos dicen, si legalizamos la eutanasia para enfermos avanzados, nos va a llevar a la eutanasia con demencias, con trastorno mental, a la eutanasia involuntaria de niños menores de 1 año, con el protocolo de Groningen que hicieron en 2005, y al homicidio. Lo de Groningen, eso es una cosa muy interesante, pero sería para otra charla monográfica sobre eso. Es un ejercicio de honestidad absolutamente admirable por parte de los neonatólogos holandeses, ¿no?, donde en la situación más difícil, probablemente la más difícil, la que se tenga que enfrentar una profesional, es la muerte de un niño recién nacido. Ellos dicen, a ver, no podemos permitir mirar para otro lado mientras que este niño sabemos por el estado de la ciencia, por el conocimiento que tenemos, que va a morir seguro, que no es viable. No podemos dejarlo aquí 1 mes, 2 meses, 3 meses. Tuvieron un caso dramático de una enfermedad, una pededialisis bullosa, una cosa horrible, afortunadamente muy rara, que no pudieron ayudar a ese niño porque no lo permitía la ley. Pasaron 3 meses horrorosos de auténtico infierno hasta que el niño se murió. Y ellos decían, esto no está bien, no está bien, no se ha salvado ni un solo niño en todo el mundo, en toda la historia de la medicina, no podemos mirar para otro lado. Y no podemos tampoco, no queremos hacerlo de tapadillo, queremos que se hable de esto, y ese es el protocolo. Luego, bueno, no voy a extender sobre el tema, ¿no? En la idea esta de la pendiente deslizante o la pendiente resbaladiza, pues primero hay una idea de la libertad muy de la Iglesia, muy de las religiones fundamentalistas, ¿no? Y es que no se fían. Por eso tiene que estar siempre poniendo normas, ¿no?, de lo que es pecado. No se fían de que seamos capaces de tomar una decisión madura. ¿Quién, en pleno uso de sus facultades mentales, va a decidir morir si no quiere? Es un planteamiento absurdo. ¿De qué forma la sociedad puede coaccionar a las personas para morir? Pues de ninguna, ¿no? Es que no se me ocurre ninguna, porque las personas no viven aisladas del entorno social. Esto de que cada vez va cambiando los requisitos, eso es falso, es una mentira directamente. Los requisitos son los mismos desde que se hizo la ley. Es verdad que en 2014 en Bélgica incorporaron a los menores, pero los menores son despreciables, son muy pocos, ¿no? Despreciables cuantitativamente, quiero decir, ¿no? Y luego hay algo también curioso, y es cómo las profesionales de la medicina y la enfermería se convierten en presuntas homicidas. No sabemos cómo, porque el Parlamento del Estado hace una ley, pues ya tu médica o tu médico te puede matar, así directamente. Entonces hay que vigilarle, ¿no? Es impresentable, ¿no?, la pendiente resbaladiza o la pendiente deslizante, ¿no? Y por eso os decía que a mí me parece muy bien que la gente que defiende que la vida es sagrada, pues lo diga. Lo que pasa es que como no lo pueden imponer, porque saben que en un estado plural eso es inadmisible, entonces utilizan otros argumentos y se inventan lo de la pendiente resbaladiza, que se ha demostrado que no existe, ¿no? Entonces, que te llamen homicida o que confundan continuamente lo voluntario con lo forzado, como decía Mosterín, pues es un insulto, ¿no? Esto de la eutanasia, de la muerte voluntaria, no es ninguna pendiente, y si es una pendiente es cuesta arriba. Es más bien una pirámide que tenemos que ir trepando, y como veis, desde el tabú de la muerte, el poder abordar esas conversaciones, hacer documentos de voluntades anticipadas, hasta que lleguemos a la disponibilidad de la propia vida, nos queda mucho, ¿no? Esperemos, si todo va bien el domingo, aunque bien, ya no sé lo que es bien y mal, pero bueno, podamos tener una ley en un par de años, ¿no? Y el otro argumento que quería hablar, y con esto ya voy terminando, es el de la falacia paliativa, ¿no? Los cuidados paliativos son el mejor enfoque para el final de la vida, no hay ninguna duda. Porque consiste en cambiar el chip, ¿no? Tú, de lo curativo, de la medicina muy intervencionista, siempre hay más que cuando dices, cuidado, ahora hay que cuidar del confort. La enfermedad va a ganar, la enfermedad va a acabar con tu vida, y lo que queremos es que estés lo más a gusto posible hasta que llegue tu momento, o hasta que tú decidas, una ley de eutanasia, ¿no? Entonces, no es verdad
que alivien el sufrimiento de todas las personas, mejoran, alivian, sí alivian, pero no de una forma satisfactoria, porque a veces las enfermedades son muy duras. Luego hay las enfermedades de cáncer, que es el campo especial donde los paliativos despliegan todo su poder gracias a los mórficos, a los tranquilizantes, al apoyo emocional, y ahí es donde realmente consiguen buenos resultados, ¿no? Pero luego están las enfermedades degenerativas. Ahí, bueno, los paliativos tienen poco que aportar, ¿no? Luego están otro tipo de situaciones, insuficiencias cardíacas, renales, donde también es muy difícil aliviar el sufrimiento. Los dolores neurológicos, estos que no son nada fáciles de tratar, que no responden a nada. Y luego falta este ejercicio de honestidad, ¿no? Donde cuando hay, a veces ves artículos que dicen que en Holanda y en Bélgica que no se notifican todos los casos, ¿no? Esto no es verdad. Es decir, puede que haya algún médico, alguna médica que no lo notifique, pues sí, puede haberlo aquí también. ¿Cuántas eutanasias clandestinas hay en Cataluña? Pues no lo sabemos. Y no le vamos a decir a las médicas que lo digan. Ya con que ayuden a sus pacientes tenemos suficiente, ¿no? Pero hay, porque cuando le haces una encuesta anónima, lo reconocen, ¿no? El 62% de los médicos de este trabajo que hicieron en Gran Bretaña, que es el número 1, el ejemplo mundial en cuidados paliativos, decía que había acelerado intencionalmente la muerte. Estos mismos médicos te dicen, no, yo he acelerado intencionalmente la muerte, pero no era la eutanasia. Lo que hice fue subir la sedación para que la cosa se acabara antes. Porque yo opino que una sedación de más de 3 días pues es una crueldad innecesaria. Y esto debería ser una práctica habitual, pero siempre estamos con este rollo de que ni adelanto ni retraso, que en el fondo no tiene sentido, es algo que nos se ha colado aquí el sector más fundamentalista de la profesión, ¿no? Hace poco tuvimos una campaña, ¿no?, en la que participó Marco Horman, el médico que vive en Cataluña, que está haciendo una obra de teatro estupenda, ¿no? Y luego otros casos como el de Ángel, de Maribel y Aeche, ¿no? Si la mujer te dice el día que no recuerde uno de vuestros nombres, ese primer día quiero morir, ¿cuál es la alternativa paliativa? No hay alternativa. Entonces a veces, no, es que la decisión más prudente, no existe otra decisión, o le dices que sí y compruebas que realmente quiere hacerlo o no, ¿no? O el caso de Ángel con María José, ¿no? Él decía, aquí tiene que haber un médico. Esto no está bien que lo haga yo. O sea, esto tenía que estar pues asistido, porque a nadie se le da un kit. No, opérese usted mismo, ¿no? Se manda a unas profesionales formados para que la atiendan, ¿no? Y termino, ¿no? Lo más sangrante, ¿no?, de cuando vas por ahí a hacer coloquios o escuchas los periódicos, o sea, escuchas los programas de radio o lees, es cuando contraponen una falacia que es la de la igualdad social, ¿no? Como si apostar por la muerte voluntaria fuera despreciar otros problemas que tiene la sociedad, que pueden ser contiguos, pero que no tienen relación. Os he dicho, no mueren más los señores que viven solos, las personas deprimidas, los pobres. Dice, es que si apostamos por la eutanasia, ¿y qué pasa con la dependencia? ¿Y qué pasa con los mayores que viven solos? ¿Y qué pasa? Pues claro, estoy de acuerdo, todo eso hay que atenderlo, pero eso no tiene ninguna relación con la eutanasia. Nadie está proponiendo aprobar una ley de eutanasia y que te pudras en tu casa. No tiene nada que ver. Hay otra serie de derechos sociales que hay que atender, por supuesto que sí, ¿no? Lo que proponemos, y desde luego las personas más vulnerables hoy en día no son las enfermas terminales, son estas que están aquí ahogándose en el Mediterráneo. Son los menores estos no acompañados, que es una situación de vulnerabilidad, que encima se ven atacados socialmente y señalados como si fueran culpables de nuestros problemas, ¿no? Son la gente pobre que les echan de su casa, que hay muchos problemas. Pues entonces, ¿para qué hablamos de esto y todo eso? Hablemos solo del cambio climático, que no vamos a morir todos. O sea que a veces hay propuestas tramposas y es enfrentarte a una situación dramática que no tiene nada que ver, o tiene poco que ver con lo que estamos hablando. No va a haber nunca una eutanasia social, porque la médica no lo va a admitir. Porque la médica y el médico ya están habituados a tener conversaciones difíciles. Porque si ocurre en el entorno de atención primaria, lo ideal, si no acabamos de cargarnos el sistema de atención primaria, que esperemos que no, el sistema de salud público,
es que conozca, haya seguido a esa familia. Y si no, en unas horas de conversación tú te das cuenta de qué va la cosa. Solamente con el lenguaje no verbal de los hijos, de las hijas, de la cuñada, del otro que aparece por casa, tú te pispas de cómo funciona la familia, ves si hay coacciones, si es sincera esa voluntad, ¿no? Necesitamos, lo que os decía, una cultura de la muerte digna que incorpore esto a nuestras conversaciones, que morir bien sea un valor social y desde el convencimiento de que eso nos hará más libres y más felices a toda la